Bé, bon dia de nou a tothom. Si us sembla, anem començant aquest acte de celebració de Nadal des de l'hospital. Són les 12:37, crec que hem de començar per intentar mantenir una mica els horaris, perquè després hem d'anar cap a la maternitat, que a més els tenim amb antena. Benvinguts maternitat, benvinguts Villarroel. Vull dir que moltíssimes gràcies a tots plegats per estar aquí. És un privilegi per nosaltres tornar a celebrar aquest acte de Nadal amb tots vosaltres. Com sempre, agrair en el Servei de Comunicació el fet d'haver-ho organitzat. Sempre ens deparen alguna sorpresa agradable, i espero que l'acte realment sigui entranyable, que gaudim tots plegats i que ens podem desitjar tots un bon Nadal i un bon any nou. Per començar l'acte, dono la paraula al doctor Toni Castells, que us dirigirà unes paraules. Toni, quan vulguis. Bé, bon dia. Moltes gràcies, doctor Campistol. Com sempre, és un privilegi poder estar en aquesta taula almenys un cop a l'any per desitjar-vos bon Nadal i, sobretot, per agrair-vos el vostre compromís i dedicació durant tot aquest temps. Aquest cop em permetreu que ho faci d'una manera molt personal, perquè jo crec que a l'hospital hi podem anar-hi, evidentment, com el que som tots nosaltres, com a professional, com a metge en el meu cas, però aquest any he tingut l'oportunitat també de fer-ho com a pacient i com a acompanyant de pacient. Per tant, he pogut copsar d'una manera poder diferent, però poder molt més intensa, que no tan sols aquest hospital és dels primers del país des d'un punt de vista tecnològic, organitzatiu, científic, sinó també la professionalitat, l'escalf, el carinyo, l'estima de tots vosaltres. I us asseguro que això, com a malalt i com a acompanyant, és una cosa que poques vegades pots experimentar. La segona cosa que volia dir, i seré molt breu en totes aquestes paraules perquè són molts els que volem parlar, és en recordar-nos una vegada més, no dels que esteu aquí o els que ens escolten i ens veuen des de la seu maternitat, sinó d'aquells que avui no han pogut ser perquè tenen la seva activitat en aquestes hores, i també recordar-nos molt dels que estaran treballant durant aquests dies de Nadal. Són molts els que o bé en torns o bé en guàrdies passaran aquí el Nadal, el Sant Esteve, el Cap d'Any, el Dia de Reis, i per tant la felicitació, l'enhorabona va molt dirigida cap a ells. I també, com no, en els pacients que aquests dies no podrem donar d'alta i que hauran de passar les festes aquí i que els intentem transmetre allò que poder no tindran de les seves famílies, dels seus companys, dels seus amics, i que d'alguna manera crec que ens pertoca transmetre'ls a nosaltres. I per últim, i amb el permís del doctor Campistol, aquest cop volia llegir-vos un poema. Llegir-vos un poema que no és una Nadala, és un poema d'una escriptora que molts coneixereu, que és la Joana Raspall, una de les escriptores més importants que hem tingut en el nostre país i que va traspassar fa 4 o 5 anys, i que tot i no ser una Nadala, crec que transmet alguns dels valors en els quals ens identifiquem. No tan sols el de la gratitud, el de la generositat, el de la confiança, que són els valors que aquest hospital ha triat per dur a terme, sinó altres com pot ser la pau, com pot ser la justícia social, com pot ser la solidaritat. El poema diu, es titula Podries, i diu: si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre. Un altre país fora casa teva i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, potser més dolenta, potser més bona. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosca espardenya, o aniries nu perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres ni saber de lletres. Podries menjar coses llamineres o només crostons eixuts de pa negre. Podries... podries. Però tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell poder seria teva. Que tingueu un bon Nadal i moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Toni, gràcies per compartir les paraules i gràcies per compartir aquesta bonica poesia de la Joana Raspall. Moltíssimes gràcies. Dono la paraula a la senyora Gemma Martínez, directora d'Infermera, que ens adreçarà unes paraules. Gemma, quan vulguis. Bueno, bon dia a tothom, gràcies pels que esteu aquí, pels que no esteu, i per la Mater, que ells ens veuen, nosaltres no, i que després anirem cap allà corrents i de pressa.
Jo, primer de tot, agraïu-vos la feina que feu cada dia, cada segon del dia. Estan a l'hospital i a vegades no estan a l'hospital, però també fem feina, que ara li diem teletreball, que sembla una cosa nova, però crec que molts dels que estem aquí, dels que estan també en aquests moments a les unitats i els quiròfans i les diferents àrees i serveis, també ho practiquem habitualment per continuar doncs, fent feina o inclús enriquint el nostre cos de coneixement, cada un a la seva ciència o a la seva professió. Cada dia que passa, no? Quan et dones compte, dius, ostres, ha passat un... No? Quan venen aquests dies, dius, ostres, ha passat un altre any. Et dones compte en dos moments de l'any, quan és el teu cumpleaños, no? Que dius, el teu aniversari, que dius, ostres, hi ha un o més. Bueno, jo sempre dic que celebrar un aniversari és bo perquè vol dir que estàs viu. En el moment que no ho celebris, mal rotllo. ¿Vale? I quan arriba Nadal, pues, també dius, ostres, ha passat un altre any. No? Bueno, també et serveix, no, per allò, deixar-te anar un moment, no, i dir què hem fet aquest any. A vegades el dia a dia et dona la sensació de que no fas res, de que no produïm, de que no... O al revés, no? Dius, bueno, avui he pogut matar dos temes o arreglar dues coses. Bueno, normalment les coses que són difícils de solventar és perquè són coses molt complexes. Però cada dia atenem a molts malalts, atenem a molts companys, entre nosaltres ens atenem i ens cuidem. I el lema que heu ficat els de comunicació a la Nadala, no? Que ens hem de cuidar tot l'any i tots els dies de l'any, doncs realment ho considero com molt encertat i molt adaptat a les nostres professionals. Jo agraï tots els col·lectius que represento i encara que no tinc vessant poètica ni escritora per absolutament res, sí que aquest estiu, mentre estava a fora del país pues, amb els meus 10 dies que sempre dedico al meu fill i que ens anem i ens deixem portar, no? Vaig entrar en un restaurant que, curiosament, era el restaurant que havia entrat al Forrest Gump, no sé si us en recordeu de la pel·lícula, el Bubba Gump i el Forrest Gump. I entrant en el restaurant em vaig trobar un cartell mentre esperava fent cua, cosa que no tinc gaire paciència de fer cues, no? Em vaig llegir un cartell i me'l vaig apuntar perquè dic, mira, això per quan em toqui fer el discurs de Nadal, que normalment no me'ls preparo, tot sigui dit. I dic, però això em serveix... Anava en temps. Dic, això em serveix pel discurs de Nadal. I amb un altre idioma, però el que deia aquest petit discurs que tenien allà en aquell taulell, és el que jo us vull transmetre, no? Perquè també des del meu... Penso que... humilitat, no? Amb les coses que puguem fer, que no podem fer i que a vegades no fem del tot bé, però que sempre hi ha la bona intenció d'anar tirant endavant i que entre tots sumem. No? I deia, i jo crec que es pot adaptar al clínic, eh? O sigui, Forrest Gump, Google Gump, clínic. Diu, en aquesta casa som reals, ens divertim, diem per favor, gràcies i ho sento, fem errors, ens riem a diari, ens donem abraçades i petons, lluitem pels nostres somnis, som feliços i sobretot ens estimem un munt. És el que jo us vull transmetre. Moltíssimes gràcies, Gemma. Moltíssimes gràcies, Gemma. Com veieu, avui estem realment inspirats. No sé si la doctora Varela, que es prepara els discursos, segur que està a l'alçada. Jo no sé si estaré a l'alçada perquè avui no m'he preparat, però bueno, intentarem improvisar sobre la marxa. Doctora Varela, quan vostè vulgui. Gràcies, doctor Campistol, i Gemma i Castells. Lo bueno que tiene que ser la última es que lo importante o penúltima, porque será el jefe, pero lo importante también ya está dicho, ¿no? Yo me sumo a las palabras. Perdonad que estoy un poco afónica. Yo quisiera, sobre todo, pues agradecer la presencia de todos hoy aquí y de los que están también en la sede de maternidad y poder celebrar y brindar juntos por un año que acaba, un nuevo año que acaba y un año que empieza. Un año como todos los años de nuestra casa, fuerte, duro, ¿no? Lleno de esfuerzo siempre, lleno de retos, pero sobre todo lleno de mucha, mucha dedicación por parte de cada uno. Yo quisiera decir una cifra, que los números son, pero llevamos juntos este año trabajados 9.434.536 horas, que no son pocas. Me preguntarán, ¿más que el año pasado? Sí, más que el año pasado. Y quisiera realmente transmitir un profundo agradecimiento a cada una de esas de las personas que ha realizado cada uno su parte de horas, ¿no? Sobre todo agradecer esas horas difíciles por encima de la media que cada uno sabe, que ha hecho un esfuerzo mayor, que ha conseguido a veces haciendo malabarismo solventar una situación complicada, que quizás esas horas pasaron un poco desapercibidas o no pusimos en valor lo suficiente. Hoy queremos agradecerlas y ponerlas en valor.
acaba el año, ¿sí? Acaba un nuevo año y, como decía Gemma, es cierto que tenemos la costumbre de medir nuestra vida en años y, de alguna manera, nos sentimos capaces, cuando empieza el nuevo, de poner algún reloj en cero. Creo que es un tiempo de segundas oportunidades. Creo que es un tiempo para que seamos capaces de aquel deseo, aquel proyecto, a lo mejor aquella persona que, digamos, el día a día dejó relegado en algún lugar, pendiente de poder ser elegido, y que creamos que estamos en un tiempo de segundas oportunidades. Acaba un año y además viene Navidad, ¿no? Había, porque es del siglo pasado, una escritora americana que decía siempre que la Navidad no es una estación, que la Navidad no es una fecha, que la Navidad es una actitud o un estado de ánimo. Por tanto, si sumamos que estamos en Navidad y que empieza un año, estamos capacitados todos para creer en las segundas oportunidades. Y lo que sí es claro es que la Navidad es tiempo de regalos. Dicen que regalar viene de la palabra regalis, príncipe, como príncipes o como reyes, o que viene de la palabra, yo esto no lo sabía, deshielare, que es deshelar. Yo, con mi acento canario, no sé si lo digo bien, pero me imagino que el hielo se funde, ¿no? Pues yo quisiera regalarles o compartir que tengamos un año lleno de deshielo para nuestro país, para nuestra sociedad, que venga lleno de acuerdos, que venga de entendimientos, que venga lleno de oportunidades para todos, que venga lleno de equidad, que venga lleno de tolerancia. Y si viene todo eso esta semana, que no esperemos al año que viene. Y que todo eso venga también para el Clínic. Yo creo que no podemos pedir más compromiso. Creo que todos estamos comprometidos con esta casa. Hace falta que tengamos oportunidades todos y que tengamos recursos. Recursos para tirar adelante los proyectos, recursos para mejorar las condiciones laborales, evidentemente para cuidar a los pacientes, pero yo hablo pues por lo que hablo, por los profesionales, y para mejorar las condiciones de salud, de seguridad y laborales de todos los trabajadores. No quisiera extenderme, solamente pues desear también que tengan muchos regalos propios de Reyes, que puedan compartir el regalo más valioso, que probablemente puede ser nuestro tiempo, que se puedan dedicar a tener un buen descanso, una buena conversación, un buen paseo, una llamada inesperada, que podamos disfrutar todo eso estos días. Un recuerdo especial para acabar, para aquellas personas que hoy no están aquí por motivos de salud y tampoco están en la sede de maternidad, y muy, muy especial para aquellas personas que no están, porque estén donde estén no podrán volver a estar con nosotros, pero seguro que siguen siendo y serán siempre parte de nuestro Clínic. Muchísimas gracias, un abrazo muy fuerte, feliz Navidad y feliz año 2019. Moltíssimes gràcies, Pilar, per aquestes sentides paraules. Jo sí que sóc l'últim, seré molt breu, perquè el bo crec que ha de venir ara, encara que els parlaments han estat magnífics, però crec que hi ha alguna sorpresa interessant que ens ha preparat el Departament de Comunicació i, evidentment, com a darrer en xerrar, seré molt poc original, perquè crec que els meus companys i companyes ho han explicat i ho han dit realment tot. Jo només diré tres paraules concretes, tres paraules directes. La primera és gràcies. Gràcies, agraïment per tota la feina que feu cada dia, tots aquests 11 milions d'hores que entre tots hem treballat per al nostre hospital. Per tant, gràcies i agraïment des de la direcció de l'hospital. Crec, com deia la Pilar, que no hi pot haver més compromís per una institució com el que teniu tots vosaltres. Realment és absolutament espectacular, envejable la feina que feu cada dia, el compromís que hi ha amb les institucions i la dedicació que tenim professionals a tots plegats. Per tant, de veritat, moltíssimes gràcies. Ha estat un any difícil, encara no ha acabat l'any. La Pilar ja ens anticipava entre línies alguna cosa. Esperem que acabi bé, que no hi hagi grans ensurts o grans ensurts més imprevisibles, però ha sigut un any molt difícil socialment, políticament, econòmicament. Esperem que les coses millorin, que el clima millori i que tots plegats realment puguem gaudir. Però, especialment en aquest any difícil i en circumstàncies difícils, crec que el que preval és el compromís i cada dia demostreu un extraordinari compromís per a la nostra institució. Per tant, la primera paraula és gràcies i agraïment des de la direcció. La segona, valors. Valors que sabeu que els intentem introduir a la casa, els intentem introduir en el nostre pla estratègic, en aquest pal de paller de l'ecologia emocional. Sabeu que estem treballant per tenir una institució ecològicament emocional, emocionalment ecològica, que al final no vol dir res més que sigui una institució sostenible. L'ecologia és el biosistema
sistema és l'equilibri i d'alguna manera crec que avui les emocions han de prevaldre en les nostres relacions i han de ser un element important de la nostra institució. S'ha comentat la confiança, la gratitud, la generositat. Tinguem present realment aquests valors, no solament en el dia a dia de la casa, sinó en el dia a dia de les nostres vides. Segur que serem millors persones, segur que farem millor la nostra feina, segur que la institució serà millor i segur que gaudirem més de la vida. Per tant, una recomanació per tots vosaltres i en primera persona del plural, introduïm realment a la nostra vida aquests valors, aquesta confiança, aquest respecte, aquesta generositat i aquesta gratitud, perquè crec que és bo, que és necessari i que realment ens ajudarà a tots a viure i ens ajudarà a tots a compartir i a ser millors persones i millor institució. I el tercer, com no pot ser d'altra manera, un desig de felicitat, d'un bon Nadal, d'un millor any 2019. Estem en dies a cavalls de Nadal i, per tant, d'alguna manera, tots ens hem de desitjar un bon Nadal, un venturós any nou, un venturós any 2019 i, com deia la Pilar, aquest esperit de Nadal, que no sigui només el dia 25, 26 o els dies de vacances que podem tenir, sinó que intentem impregnar-lo tot l'any. Amb una paraula, segurament, que és generositat, que vol dir intentar fer alguna cosa pels altres sense esperar res a canvi, que crec que és molt important, que és un valor del nostre pla estratègic i que és important introduir-lo a la nostra vida. I una recomanació molt important, gaudiu del lleure, gaudiu vosaltres mateixos del temps, dediqueu-vos a temps a vosaltres mateixos, perquè si no ho feu de vosaltres mateixos, no ho podreu fer dels altres. El temps segur que és el més important que disposem i, per tant, tingueu el temps per vosaltres i després compartiu aquest temps. Moltíssimes gràcies, introduïm realment els valors de la nostra vida i que tingueu un bon Nadal i un millor any nou. Moltíssimes gràcies. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies a tots i seguint amb el programa que ens ha preparat el Departament de Comunicació. Tenim ja un primer element nou d'aquest acte Nadal. Recordeu que l'any passat vam poder gaudir de l'obra que ens va dedicar el pintor Perico Pastor i vam tenir el privilegi de tenir-la aquí i ens va explicar els motius. Avui tenim un altre privilegi, tenim entre nosaltres una persona que ha dedicat moltes hores en aquesta casa en els darrers 2-3 mesos, que és un periodista de televisió espanyola, que a més és professor de la Universitat de Periodisme de la Blanquerna i que ens ha dedicat un capítol a la televisió espanyola a Catalunya, que és 5 dies en el Clínic. És el senyor Miquel Peralta, que ens dirigirà unes paraules, que ens explicarà com ha vist l'Hospital Clínic, quina ha sigut la seva impressió de la nostra institució i llavors ens ha preparat un resum d'aquest documental. Miquel, moltíssimes gràcies per venir i quan vulguis. Moltíssimes gràcies. Gràcies, doctor Campistol. Gràcies a tots. Gràcies també per aquesta oportunitat de venir a explicar doncs com hem fet aquest documental breu i com hem vist modestament nosaltres tot l'equip, és a dir, treballar a televisió també és com treballar en un hospital, és treballar en equip, vinc jo en representació del centre on treballo. Com deia el doctor Campistol, soc aquí perquè fa poc vàrem fer aquest documental breu. És un documental que vam emetre a la 2 per tot Catalunya, que està penjat a la web, i és un documental que vam fer possible un impossible, que és resumir tota la seva institució, de tot el que és l'Hospital Clínic, en 25 minuts. Doncs ara hem fet també un possible de també un impossible, que és resumir aquests 25 minuts en 13 minuts i poc, perquè no ens mengem tot el temps i jo també pugui dir algunes impressions. Doncs si podem veure aquest resum del resum. Thank you.
días, soy la doctora Izquierdo, soy miembro del staff de Servicio de Urología de este hospital, de este centro. Hoy la cirugía de hoy vamos a hacer una prostatectomía radical robótica. Hemos empezado un caso un poco complejo, vamos a continuar, si os parece bien. Avui, quan acabi aquest comitè, inaugurarem aquesta àrea de recerca clínica Josep Carreras, que és l'ampliació de l'InterUnit, gràcies a un donatiu realment generós de la Fundació Josep Carreras, i perquè esteu tots invitats, vindrà el Tenó, el senyor Josep Carreras, i en el Saló d'Actes de l'Hospital i posteriorment en l'àrea aquesta ampliem, pràcticament es doble el nombre de metres quadrats d'aquesta àrea de recerca, i crec que pot ser important per tots els assajos clínics, bàsicament del món de l'hemato-onco, però sabeu que també està obert amb altres àrees, especialment amb estudis i ensajos de fase 1 i fase 2. Bon dia, benvingut, Benvingut. Sí, bueno. Això, Ara mateix estem fent una realització en directe d'una cirurgia del Servei d'Urologia per un curs internacional on venen cirurgians de tot el món per aprendre unes tècniques específiques que alguns dels nostres millors cirurgians fan. Este es el número de referencia de su familiar, sí. Entonces a través de la pantalla podrá mirar en cada momento cuál es el proceso por el cual va pasando. Vale. Una viene, la están interviniendo, pasa a despertar, ¿vale? A la recuperación anestésica, y en este recuadrito de aquí, como por ejemplo aquel que pone información en la puerta 8, ajá, quiere decir que el cirujano ya ha acabado y pasa a informarle de cómo ha ido la intervención. Perfecto. Un segundo, así miramos, vale, los dos ajos, los pepinos, vale, correcto, entran los ajos. Se pueden llegar a hacer unas 150 tipos de dieta diferentes. Lo que pasa es que luego se complementan unas con otras y podemos llegar a dar unas 40, 40. Va bé la via? Té algun problema? No, que va. Li fa mal? No em fa mal ni res. Molt bé. No em molesta per res, Perfecte. Molt bé. Llavors això està correcte. Una vez que hemos terminado de limpiar todas las superficies y de limpiarlo todo, procedemos a apagar estas luces, apagar las luces de arriba y dejamos estas de abajo para que se vea todo el suelo, porque así lo podemos limpiar muchísimo mejor. Ha passat molt bé la nit, vale? Ha menjat, ha tolerat i ha descansat tota la nit. Vale. Amb ell, aquesta nit ha fet alguna apnea que ha necessitat oxigen i ha fet una petita retenció a la pressa de les 7. De les 7, vale. Ella s'ha portat superbé tota la nit, vale. O sigui, no ha fet cap apnea, cap desaturació, ha tolerat l'aliment.
Lo mismo que estáis haciendo en la habitación es lo que vais a hacer en casa, pero con la diferencia que aquí estamos nosotros. Y cualquier cosa que necesitéis, gracias, pues tenéis la inmediatez de que nosotros podemos hacer, podemos actuar. Vale, pues esto os va a ir súper bien para prepararos. El primer día, un susto. Muy chiquita, no tenía forma, con la máscara. Muy triste, pero es una alegría ahora tenerla. Ahora ya está a puntito de irse a casa conmigo, sí. El papá es de Eslovenia y los abuelitos, como están fuera de aquí, lo pueden ver y fantástico, lo ven y están muy contentos. Hola. Hombre, ¿qué tal? Hugo, cuesta saludarte, ¿eh? Pedro. Hola, ¿qué tal? ¿Bien? Hemos venido a verte de Chile, porque sabemos de tu laboratorio, sí, y es muy bonito. Encantado de recibiros. Dicen que el laboratorio es de referencia dentro de España. Sí, sí, bueno, sí. Y a nivel internacional. Ahora mismo, a nivel tecnológico, estamos con un laboratorio muy, muy puntero y incluso con máquinas nuevas. Para que os dé una idea también del impacto que tenemos, aquí cada día estamos procesando de cerca de 5.000 tubos diarios. ¿Pero está automatizado? ¿Tiene? Todo automatizado. Desde la entrada de los tubos, el centrifugado, destapado, todo es un proceso automatizado desde el principio al final. Devuelves el tubo vacío por aquí y les llega. Entonces cada petición viene con su solicitud y los tubos que le acompañan. En el lector leemos el código y nos genera unas etiquetas. Esto es una orina, tiene una orina, correcto. Si viniera, por ejemplo, llena de sangre, pues comentaríamos que es una incidencia. La cadena reconoce cada uno de los tubos con su código y ahora cada tubo ha leído en un lector ahí y se irá cada tubo al analizador. Mira, et vaig passar ara el partit d'aquests dos pacients que han passat aquesta nit. I bueno, hi ha un que és un dolor toràcic, que en principi està estable, està bé, de constants, i tot això, està pendent de fer un angiotac, i el baixaran aquesta... Durant el matí el baixaran, d'acord? I l'altre pacient és un pacient que està tota la nit molt agitat, hem tingut que fer contenció i està pendent de que el visiti el psiquiatre. Mira, las pertenencias del señor que estaba en el box de paros, llévaselas a la cuarta, por favor, que ha sido trasladado. Vale, gracias. Adiós. El pistó no funcionava perquè no pujava al llit i sembla que perdi oli. Per aquí. Sembla que estigui les juntes cascades i llavors anem a canviar-lo per veure si solucionem el tema. Bueno, anem a provar a veure si va. Puja bé. Va, arreglat. Aquí es veu perfectament la proximitat, de fet, les dues institucions, l'hospital i la facultat, van néixer juntes, estan molt properes, i tot això ens dona la gran avantatge de que tant els alumnes com els professors treballem a l'Hospital Clínic, donem classes a la facultat, treballem a l'Hospital Clínic i anem venint, creuant aquest pont totes les vegades del dia que fa falta. És la manera moderna d'ensenyar la medicina. Pues aquí en esta sala, que es la que es un poco más grande y más compleja, tenemos mucha técnica. Los procedimientos se hacen con anestesia local,
o con sedación. Para eso te montamos con estos equipos, viene un anestesista y podemos hacer que el paciente esté dormido, no tenga dolor. Y esos procedimientos que en otros casos se hacen en quirófano, que son más costosos, cuando no son de una elevada complejidad, se pueden hacer aquí con un ahorro bastante importante de medios. Hola, Carol, ¿qué tal? ¿Ya han salido los tratamientos urgentes? Hola, sí, ya están preparados. Aquí és on preparem tots els tractaments per tractar el càncer de tots els pacients que venen aquí a administrar-se la quimioteràpia a l'hospital. I preparem un munt, més de 30.000 preparacions a l'any. Per això tenim l'ajuda d'aquest robot de preparació que de manera automàtica reconstitueix i dilueix els medicaments amb la dosi correcta per cada medicament. Bien, tranquilo, no se mueva. Hola, doncs tenim moltes coses en marxa. Seguiré el teu consell en aquell experiment que em vas dir de l'absorció, perquè crec que els resultats es reafirmaran molt. Aquí investiguem un grup de malalties que, de fet, vam descobrir nosaltres, però que s'han anat ampliant, en què el sistema immunitari, que és un sistema de defenses que tenim, ataca el cervell. Aleshores, el que estudiem és des de malalts que tenen aquest procés fins a aspectes molt més bàsics en el laboratori, és a dir, com aquestes malalties es desenvolupen i què és el que passa, com el sistema immunitari ataca el cervell i com, entenent això, doncs podem desenvolupar estratègies de tractament. Hola. Buenos días. Buenos días. ¿Qué tal, señor Pérez? Pues mira, la doctora Izquierdo ya nos conocemos, sí. Y mi compañera Berta ya la conoces. ¿Cómo estás? Pues bastante contento, muy recuperado estoy. Yo ya no me pensaba que fuera tan rápido. No, está muy bien. Estupendo. Está bien de constante, tolera la dieta, la movilización, el dolor controlado. Y la sonda con la orina clarita, muy bien. Todo muy bien, señor Pérez. Decirle antes de marcharse, le darán todas las explicaciones con la visita para que nos veamos para el resultado en la anatomía patológica y ya sucesivamente los controles los iremos haciendo. Estupendo. ¿De acuerdo? Le pido todo bien, ¿eh? Como tienen que ir las cosas. ¿Eh, señor Pérez? Pues muchas gracias. A usted. Pero ahora nos vemos, ¿eh? Que vamos muy a traer bien. La documentación. Estupendo, chao. Hasta luego. Hasta ¿usted es Mecha hoy? Sí, jo sóc metge, vaig estudiar aquí al Clínic i, bueno, per raons d'especialitats i coses de la vida, doncs vaig anar a parar a diferents països i al final a Suïssa. I treballo a Suïssa, he estat a l'OMS com a staff, com a consultant. I, bueno, he tingut aquest entrebanc de salut i per raons no sols emocionals, sinó també de confiança, he decidit venir al Clínic a fer-me operar i estic molt content. Moltes gràcies, eh? No estem gaire acostumats, no, els periodistes, que ens aplaudeixin, però moltes gràcies. Un hospital, per mi, m'han demanat que parli molt personalment, molt a través del sentiment. Un hospital, per mi, i per molts dels que no hi treballem, és com un lloc de pas necessari, com tants d'altres llocs de pas hi ha a les nostres vides. I anem a l'hospital perquè hi hem d'anar, i un cop allà, i estem agraïts, generalment molt agraïts, passi el que passi. Ho resumeix molt bé el darrer pacient que ens ho diu, no, si jo estic aquí molt bé, he vingut de Suïssa aquí a operar-me
i m'han atès superbé i estic superbé, però m'agradaria tornar a casa ja com més aviat millor. I llavors nosaltres vam pensar com reflectir les persones que treballen en els hospitals, que treballen a l'Hospital Clínic, com reflectir que ells no és un lloc de pas, que és un lloc de vida, és un lloc de treball. Com hi treballen? Qui són? No només els que surten sempre als mitjans de comunicació, sinó també els que no hi surten. I tot això fer-ho sense fer entrevistes, sense tocar res, sense tocar la realitat, perquè la setmana que vam venir, les dues setmanes que vam venir aquí a gravar, va ser la setmana que va coincidir amb el tenor Josep Carreras. I l'últim pacient, per exemple, quan vam anar amb la doctora Izquierdo, que vaig dir que escolta, aquella doctora transmet molt, m'agradaria tornar a parlar amb ella, i llavors li vam dir, i el dia que ella estava lliure, diu, doncs anem a veure aviam quin malalt trobem. I va ser així, en aquest sentit, no? De la nostra feina en aquest documental, i ara faré doncs, com un acudit agraït, perquè trobo que també ho hem de fer a la vida, no? Com deia el doctor Campistol, que hem de disfrutar de nosaltres mateixos, faré modestíssimament un diagnòstic. I què hem vist? Hem vist una institució madura, que n'ha vist de tots colors, que se sap que és referència internacional en molts àmbits i que, per tant, ha de donar exemple i que també, com a institució pública que és, depèn i ha de donar comptes a la societat de la qual també viu. I això ens ha marcat molt perquè ho hem vist des del primer moment. També hem vist una institució molt diversa, amb una visió molt plural i universal, que tan aviat et diuen que hi ha gairebé 1.000 investigadors, directament i indirecte, que treballen al voltant de l'Hospital Clínic, com que és un dels hospitals, o potser l'únic hospital, que té cuina pròpia. També hem vist que és una institució acostumada als mitjans de comunicació. Sou de la tele. I què és això? No, és un documental que fem, que observem. Ah, molt bé, que necessiteu alguna cosa? Oh, miri, doctor Trilla, si vostè mateix, perquè ara m'explicaven que aquest passadís, en diuen el dels 20 passos o un pont, si m'ho pogués explicar, ah, sí, que té un moment ara, sí. Ah, doncs fem-ho. I pam, a la primera. A més, fins i tot, ell primer mirava a càmera i llavors li dic, no, miri'm a mi. I llavors, clar, canvia la mirada. Clar, això allà mateix, sense haver de demanar mails, sense haver de dir qui som. Home, també influeix que tampoc som joves, ja som una mica sèniors, i per tant suposo que això també dona una certa credibilitat, que no vol dir que no ens equivoquem, que ho podem fer-ho. Però vull dir, en aquest sentit, vam veure una institució on els mitjans de comunicació hi són presents. Fa poc, abans d'ahir, també van fer vostès una roda de premsa per explicar un nou, no sé explicar-ho bé, un nou sistema de lluita contra el càncer, no? Per exemple. He vist també moltes persones predisposades que se senten del Clínic. El doctor Franco mateix, quan hi vam anar, diu, caramba, hoy tengo 70 personas en espera, pero ¿qué necesitan? Bueno, mire, que nos explique un poco. I no sé si és aquí, però esclar, del que ens va explicar, el que ha sortit, però bé, n'hi ha prou amb el que ha sortit per demostrar també doncs, la feina que fa i com en aquells boxes doncs, miren d'optimitzar al màxim els recursos perquè es puguin atendre bé la majoria de persones, no? O tot el personal que treballa al departament de farmàcia. He vist una direcció que confia, que a mi em veia pel passadís, hola, eh? Ai, doctor, que hem vist... No, adéu, ja està.
però que també vetlla. Heu d'anar a la maternitat. La maternitat també és el clínic. No us quedeu aquí i amb l'edifici Koplovich. Heu d'anar a la maternitat. I vam anar a la maternitat. I realment va valdre la pena. Vam estar superben acollits, vam, esclar, entrar a la UCI per nosaltres. És que, esclar, jo amb aquest... Hem fet moltes coses, ja portem molts anys, però aquí hem fet coses que no havíem fet mai en aquest reportatge, no? I anar allà i entrar a la UCI de neonats i veure... Sí, sí, és que la vida comença a la maternitat i no podríeu no deixar anar a la maternitat. Doncs hem fet bé, hem anat a la maternitat. També hem vist que és una institució que treballa en equip. Abans d'ahir mateix, o avui, potser, si amb aquest acte que van fer vostès, hi ha una foto i surten, potser hi ha 10 o 15 persones. Treballen en equip, és lògic això mateix. La doctora Izquierdo també, quan vam entrar en el quiròfan, doncs robotitzat, el Da Vinci, oi? Doncs... ens van explicant un per un qui era cadascú. I llavors, a mitja, bueno, mitja intervenció, en un moment donat, diu, ah, si m'he deixat, ara l'anestesista o no sé qui diu, qui és? Ah, eres tal, ah, muy bien, ah, pues saludamos también a tal. Vull dir, una feina d'equip. Constantment, també, quan va a veure l'últim pacient, m'acompanya tal. I això ha sigut constant. Quan vaig anar al laboratori Core, també, constant. M'acompanya tal, soc tal. Aquests són tal. Per tant, treball en equip. He vist que es pot fer també un altre 5 dies a la Facultat de Medicina, aquí on som. Val? Ja es veurà, no depèn de mi. Hem vist també una institució compromesa, només amb els parlaments que han fet els 4 directius i directives que hi ha aquí, n'hi ha prou, i quan entres a la facultat, el primer que veus, també ja n'hi ha prou. Cadascú pensa el que pensa, però també he vist una institució compromesa, una institució preocupada, una institució esperançada i socialment també molt activa. La presència del Tenor aquí i tots els ajuts que han rebut vostès a través de la seva fundació, jo diria que és un exemple molt clar. I llavors també, i això m'ha sorprès molt, perquè nosaltres el que volíem fer era només pinzellades i per tant no hem fet ni entrevistes, simplement hem observat el llenguatge que vostès fan servir. En l'acte d'avui, per exemple, d'acord que és un acte com de final de trimestre, etc., i de cara al Nadal, però agraïment, dedicació, excel·lència, estima... Clar, en un hospital sembla que només t'hagin de parlar de diagnòstics i d'escàners o d'atacs, i en canvi he sentit parlar més d'això. Vaig acabant. Com deia, nosaltres hem volgut fer com pinzellades, val? I ara comentaré unes pinzellades que potser dius, ai, ara surto del marc, val? Però no vol dir que m'hagi equivocat, no? Hem vist també un problema d'espais, perquè realment no els hi dic res nou, però nosaltres ho hem vist i crec que no dir-ho aquí, doncs també, perquè dius, carambes, que està aprofitat això. Ja està. Els periodistes hem de dir el que veiem, no? Per això dic una pinzellada fora. Hem vist, i això ho dic en positiu, i de fet no estava, jo ho tinc apuntat aquí de fa un parell de dies, he vist també una institució força paritària. Jo no sé si a nivell de molta direcció, però no és casualitat, m'imagino, que vostès siguin dos i dos, que en el propi reportatge nosaltres amb els reportatges intentem sempre vigilar tot el tema de gènere, que estigui ben representat, i aquí no ens ha calgut, perquè ha sortit sol. O sigui, en els retrats que hem anat fent han sortit sol la presència en càrrecs importants i amb càrrecs també significatius, la presència de dones, no? Nosaltres no hem volgut fer una anàlisi exhaustiva, hem volgut fer pinzellades,
Només podem estar agraïts a la institució que vostès representen i que és un referent a nivell d'aquí i a nivell de fora pel que fa a la medicina, pel que fa a la ciència i la investigació, i res més, agrair-los que hagin pogut estar aquí, animar-los si volen a veure el documental sencer, i bon Nadal i bones festes. Gràcies. Gràcies, Miquel, moltíssimes gràcies realment per aquest anàlisi. No sé si hi ha diagnòstic o no, si hi ha diagnòstic en qualsevol cas realment seria un diagnòstic de bon pronòstic, per tant, moltíssimes gràcies. Xavier, no sé si podríem fitxar en el Miquel per al Departament de Comunicació, no solament per l'anàlisi, sinó per haver identificat que tenim algun petit problema d'espai i segurament per comunicar-ho a tots plegats la necessitat realment d'aquest nou clínic. En qualsevol cas, de veritat, moltíssimes gràcies, que has fet un diagnòstic i un anàlisi absolutament encertat, compartim absolutament tot. Tractem bé la gent madura i la gent jove, perquè creiem que la gent jove té el futur. El tema de la paritat el tenim clar i tenim clar una mica la nostra vocació realment de servei. Per tant, de veritat que moltíssimes gràcies i ho considerem, Xavier, si amb noves incorporacions, malgrat la seva veterania, podria ser una ajuda per tots nosaltres. Molt bé, moltíssimes gràcies. Doncs. Molt bé, i continuant amb el Departament de Comunicació, crec que ens té preparada la primera sorpresa, que veurem una mica un recull de fites realment d'aquest any 2018. Xavier, quan vulgueu. Al llarg d'aquest 2018, al Clínic hem atès, viscut i treballat molt. El Clínic el fem entre tots i totes i és per això que us hem demanat a vosaltres que feu memòria sobre aquest any. Bueno, en este año ha habido varias acciones. Programa de Conexión Clínic, que es una mostrar unas personas del hospital a otras cómo trabajan, y esa interacción yo creo que ha sido muy enriquecedora, ver lo que hacen otros profesionales en la misma casa. Al Conexión Clínic s'hi han afegit, entre moltes d'altres coses, la presentació del manual de bones pràctiques o Nucli Network, on es van mostrar i posar en comú tots els projectes del pla estratègic. Fa 35 i 30 anys, respectivament. Molt probablement, la resposta és la segona. 30 pel fetge, 35 pel pàncreas. Enguany també hem celebrat els 50 anys del servei de patologia, 40 anys de l'unitat de fetge o 10 anys de la campanya de la grip. Evidentment, el portal clínic. Portal clínic, indiscutiblement. O sigui, és que tothom, jo i tots els pacients han d'anar cap aquí. Ha de ser això. Portal clínic ha comptat amb més de 200 professionals i 100 pacients en la seva elaboració. Amb vora 300.000 usuaris únics i més de 70 continguts, ha esdevingut la llavor de la futura web de l'hospital. Jo recordo les obres que s'han fet. O sigui, sí que et puc dir que s'ha fet la 7.3 nova, urgències també es va fer. Bueno, jo concretament sí que em pertoca perquè hem fet un parell de ressonàncies i bueno, hem fet interunit i s'ha fet alguna cosa més també hemodinàmica hepàtica, la UCI hepàtica, la 7-3. Bueno, cada any hi ha dos o tres que són una mica importants. A l'hospital també hem estrenat servei wifi i hem implantat un sistema de càmeres de vídeo a l'UCI de neonatologia per afavorir el vincle entre mares i nadons. I també, clar, hem dit hola i a reveure als nostres residents. La what? La summer school. Oh, yes! Sí. La summer school són una sèrie de cursos que s'han fet aquest estiu relacionats una mica amb els temes del pla estratègic i altres temes. Amb la primera Clinic Summer School hem acostat el coneixement de la salut a la ciutadania, en la primera de moltes edicions. Doncs
És que l'altre dia ho vau dir. Sortia, me cago en la leche. ¿Qué queréis, que marque el 13? 13 investigadors de l'Hospital Clínic IDIBAPS i la Universitat de Barcelona són el rànquing dels millors del món. També hem descobert l'epigenètica de la leucèmia i un biomarcador que ens permet predir la resposta a la immunoteràpia en múltiples tipus de càncer. Yo creo que en un 2, porque podemos hacer unas poquitas cosas de más, ¿eh? Para mejorar. Vale, perfecto. L'Hospital Clínic es manté en la segona posició del rànquing d'hospitals a l'estat espanyol, i això ha estat possible gràcies a tots els projectes que hem materialitzat a l'hospital, com la unitat de psiquiatria perinatal, el grup de suport a la infermeria avançada o assolir un embaràs en casos de menopausa avançada. A banda, l'hospital ha esdevingut referència en l'atenció de casos de violència de gènere. És inabastable. És que, clar, és inabastable. Després de llibres i llibres escrits, de ser una eminència, de ser un referent. El Clínic va retre homenatge al professor Cyril Rothman, on se li va fer entrega de la màxima distinció de l'hospital, la Medalla d'Or, pels seus més de 60 anys de dedicació a la institució. L'homenatge el va viure d'una manera espectacular. Va ser superemocionant per ell. Ja els dies previs estava molt nerviós. I la veritat és que després l'eufòria, l'alegria, li va durar diversos dies. És un posicionament de l'empresa respecte a la sensibilització dels problemes socials que puguem tenir en aquests moments, com per exemple... Com, per exemple, visibilitzar causes que ens afecten a tots, com aturar la violència masclista. O fer arribar música als pacients, entre molts altres projectes. Enhorabona a tots i totes per un gran any a l'Hospital Clínic. Moltíssimes gràcies de nou a tots plegats. Realment, sense la vostra feina, el vostre compromís, seria impossible realment assolir totes aquestes fites i poder veure aquesta imatge. Només un petit apunt amb tota la humilitat del món, malgrat que aquest estudi de reputació surti amb el número 2, crec que tots plegats ens sentim al número 1. Però no oblideu no perdre realment l'humilitat, que és la manera que ens ajuda a seguir en aquesta posició. Departament de Comunicació, crec que ens teniu preparada ja els famosos premis de les... dels pessebres i els motius nadalencs. Ui, creix que anem mudades, no? Esteu bon impressionants, dia. Eh? Sí, veritat. Bueno, és igual. Bon dia, benvolguts i benvolgudes. I una salutació molt especial als companys de la Mater, que encara que esteu lluny, us sentim molt de prop. Així, Anna, amb ecologia emocional. Com veieu, un altre any ens han tornat a enredar per presentar els premis al concurs de motius nadalencs. Espero pel nostre bé que això no es converteixi en una tradició. Hi ha molts més companys de comunicació. I a l'hospital també. Això sí, hem de dir que tenim més pressupost. Ens han ampliat l'uniforme, tenim un uniforme molt maco, i aquest any tenim hostessa. Anem per feina, doncs. Ah, sí. Abans de res, agrair la tasca de la Comissió de Festes. No, la Comissió d'Activitats Socials i Culturals. Certament, Ecologia Emocional. Aquest any participen un total de 16 pessebres al concurs, motius nadalencs, en la que probablement és l'edició més creativa. I ara passarem a veure tots els pessebres, tots els motius nadalencs. Si ens poseu el PowerPoint. Mentre saludem a la Mater. Hola, Mater. Ara sí, ara ja el tenim. Hola, Mater. Arbre de Nadal de l'àrea quirúrgica d'Otorrino. Un aplaudiment, home.
Se han colado en la unidad de hospitalización un paciente amigo de Barna Clinic. Si te la fots, a netejar tots del bloc quirúrgic. No deixis que el reciclatge només sigui un desig de Nadal del carrer Mallorca. Viu el Nadal amb el CDR. Un bon rotllo de Nadal de l'equip de complement de torn matí. Pessebre vivent 2.0, sistemes d'informació. 112, digui, 112 anys repartint salut de la psiquiatria infanto-juvenil de l'Hospital de Dia. Vive la Navidad con los niños, de psiquiatria infanto-juvenil. Hospitalització. Arbre cristal·lí de l'amistat de l'ISAMEC. Nadal de cartró a radiologia de la maternitat. La màgia de la Navidad de l'arxiu de la maternitat. Reciclatge de Quirofanikov. Puerta del Sol de l'UCI cardíaca. El árbol neurológico y las tres reinas magas de l'Hospital de Dia Reina Amàlia. I el pessebre de la unitat coronària. Us fan mal les mans o què? Moltes gràcies, Marc, i moltíssimes gràcies a tots per participar. Anem a conèixer, doncs, els premiats en aquesta edició. El tercer premi, The Winner is... El árbol neurológico y las tres reinas magas de l'Hospital de Dia Reina Amàlia. Que, per cert, és un premi que tenim un empat. És a dir, que passi la gent del Reina Amàlia, sisplau, o no venen? No hi són? Ep, hola. I amb qui hem empatat? L'empat és? Aquí tens. Falta l'altre. I el pessebre de la unitat coronària. No volen parlar. Ja parlo jo, doncs. El segon premi, and the winner is... Vive la Navidad con los niños, de psiquiatria infanto-juvenil, hospitalització. Porque estar ingresado en un hospital durante la Navidad es difícil y más si eres un niño. I ara sí, ha arribat l'hora de conèixer el guanyador d'aquest any. And the Oscar goes to... Pessebre vivent 2.0, de sistemes d'informació. Ja és un tot.
a casa, aquesta nit és especial. La tala ja és parada per tots els comensals. No oblidem que algú se'n cuida, no en falta cap detall. L'espelma's ben encesa i del forn en surt un gall. I ara plou amb tocs de cava i somriu en serpentines per tothom. Aquesta nit va per aquells que voldrien i no poden sentir l'alegria que hi ha aquí. L'àvia sempre és la més sàvia, amb l'alcohol s'hi ha ben regalat. Cada plat porta all i oli i doble de cunyat. A tot l'alè que podria tombar un general, i avui no es lliga ni de conya, però és la nit de Nadal. I com sempre tots els joves marxem amb el tiet casat cap al bar, ben destilats. Em veuré l'enteniment i em menjaré la meva gent a petons. Fum, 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 cigarrets de xocolata. Fum, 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 que no hi falti estrella aquest Nadal. Com cal perquè arribin els camells aquí al portal. Bueno, només volia donar les gràcies a tots els companys que han participat en el Pessebre Vivent. Crec que cada un ha posat el seu granet de sorra i gràcies a això s'ha pogut fer, perquè ha costat una mica posar-nos d'acord. I res, crec que d'alguna manera doncs uns han sigut molt creatius, altres han fet servir la tecnologia i d'altres s'han implicat molt en el personatge. I l'han fet molt, molt real. No diré noms, però bueno, moltes gràcies. Bueno, primer de tot, que volia dir que no hem sortit a cap vídeo, llavors que es noti que estem aquí, sistemes d'informació. Vinga, aixequeu-vos! Ah, no s'aixequen, què? Vinga, va! Estem aquí uns poquets, però som molts els que ho hem fet. Ai, no sé què he tocat. Llavors, bueno, agrair la Olga, ha estat molts anys enrere nostra, vinga, que hem de muntar això, no ens convencia, i al final d'aquest any hem dit ja sí, i ha estat una feina molt divertida, ens hem passat molt bé, i ara a veure com ens superem cada any, no? Ara ja no ho podem deixar aquí, ara ja, un any rere any. Puja, puja, puja. I llavors també agrair que, bueno, aquest premi serà ben destinat, primer ens farem un esmorzar i després amb bona part d'aquest premi el farem una donació, ja mirarem a veure on, però que sigui de bon ús i ja està, res més. Perdoneu un moment, mantindrem en secret el nom del culet, del caganer, vale? Hem procurat, hem acordat no dir-ho i tal, vale, Albert? No ho direm, eh? Poseu-vos aquí davant, no? Poseu-vos aquí davant, cony, poseu-vos aquí davant, home, aquí davant. Aquí davant, home. Però baixeu tots. Baixeu tots a fer la foto. Ara quan acabem? Demà en Paco. Falta el caganer. Falten molts. I moltes gràcies. Moltes gràcies, enhorabona. Merci.
Moltíssimes gràcies a tots i res, jefe. Nosaltres ja hem acabat. Ja hem acabat, Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Míriam, Anna... Marc. Moltíssimes gràcies, Míriam, Anna i Marc, realment, per aquesta introducció. Esteu tots i totes guapíssims i, sobretot, enhorabona realment als galardonats, als premiats, als que han guanyat, i gràcies realment a tots plegats per haver participat i per haver donat realment aquesta alegria i aquest color a l'hospital. Moltíssimes gràcies. I ara ja, com sempre fem aquest acte de Nadal, no pot ser d'altra manera, tenim el nostre íntim amic, el Ramon, amb el seu cor del Clínic, que ens amenitzarà una mica la vetllada i clausurarà aquest acte. Només amb dos missatges finals. Un, al sortir del Paranimf teniu uns calendaris que ens ha preparat el Departament de Comunicació, recolliu un o dos o tres, no podem regalar els que considereu oportuns. Segon missatge, quan sortiu del Paranimf, no aneu cap a l'esquerra, sisplau, aneu cap a la dreta i tindreu una copa de cap. Ho dic perquè a l'esquerra també hi podeu anar-hi, però és una altra celebració de Nadal, que al final som també amics i íntims, vull dir que per tal, aneu on vulgueu, però la celebració pròpia de l'hospital és sortint a la dreta del Paranimf. I sobretot, tingueu un molt bon Nadal, molt bon Nadal, gaudiu del temps, gaudiu de la família i gaudiu de vosaltres mateixos. Moltíssimes gràcies i bon Nadal.
tenim seria per escalfar fent dos cançons més. Primer, un dels objectius importants nostres d'aquest any és que hem estrenat la nostra cançó i avui la recordarem. Una manera d'acabar l'any amb un objectiu molt important per nosaltres i que tindrà continuïtat, segur, perquè segur que el gravarem i segur que sonarà a tot l'hospital.
Sí, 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 sí. Vale, vale. Se'm sent? Me s'escucha? Vale. Doncs m'agrada molt, moltíssim... M'agrada moltíssim que us hagueu aixecat, perquè jo, per si de cas, ho vaig dissenyar per si ningú es volia aixecar. Però no ens asseiem, no ens asseiem. Ara ja és tarda. Molt bé. Aquest grup fa peu, peu, clac, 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 plinc, plinc, peu, peu. Vale, ja està. Oi que no ens esllumem? I ara, con alegría navideña, eh? Perquè aquí ve un poco de caras de diagnóstico chungo, eh? Dale. Molt bé. No pareu, no pareu. Aquest grup d'aquí... Molt bé. Fa... Un, dos, tres... Prepareu-vos. Prepareu-vos. It's coming to town. Ara us avisem.